El Festival de Música Trona arriba per segon any consecutiu a la Nau de Cultura de Valldoreix i ho fa reivindicant principalment una sala de concerts. Els sindicats de músics de dissidència sònica organitza el festival per donar a conèixer valors musicals de l'àrea de Collserola, que no tenen l'oportunitat d'actuar en una sala de concerts. Durant les actuacions hi ha hagut una barra amb menjar i begudes a preus assequibles. Els grups que han participat són, entre d'altres, Spart, Part d'Efes i Black Rain.